Els efectes de la pandèmia es perceben sobretot en l'atenció primària. El CAP Sant Miquel de Granollers ha posat en marxa una línia de telefònica directa per al servei de pediatria. El número 938603704 ja està actiu i a partir d'ara gestionarà totes les trucades que facin referència a la població pediàtrica assignada a aquest CAP de Granollers. L'objectiu d'aquesta línia és agilitzar el contacte de les famílies amb l'equip de pediatria. En comunicació amb línia, com ara el portal web Cita Prèvia Salut, La Meva Salut o bé l'e-consulta, segueixen sent vàlids i es recomana utilitzar-los, tot i la posada en marxa del nou telèfon. En cas d'urgència o emergència fora l'horari del CAP, cal trucar els telèfons habituals d'urgència, que són el 061 i el 112.